Quina grata sorpresa que va ser per mi la segona edició del Montesong, el Festival de la Música de Montenegro. Quina meravella de nivell musical. Quantes bones propostes i quina gala més amena i més ben muntada. Francament, un glow-up espectacular. Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou episodi d'Alba Visió, el podcast Eurovisió en català que no sabies que necessitaves. Soc l'Alba Puello i soc Eurofan. Esteu preparats per viure, i no només per veure, els festivals de música europeus més interessants de l'any? Som-hi! La veritat és que dona gust veure un país petit, amb una escena musical petita i una presència petita al món, sortir-se'n tan i tan bé en un festival musical d'aquestes característiques. És evident que, si ho comparem amb d'altres escenaris, com el Melodifestivalen de Suècia o el Sanremo d'Itàlia, es queda curt. Però és que no és amb aquests gegants amb qui hem de comparar el Montesong. Dins dels Balcans, la veritat és que ha fet un molt bon paper, més per la qualitat musical que per la producció televisiva del Montesong. Televisivament els queda feina per fer. Però aquest festival va ser una gala amena, va ser agradable de veure, va ser distreta i no em va avorrir en cap moment. El cert és que la millora respecte del Montesong del 2024 és, evidentment, indiscutible i va ser notable. Vladana és qui està darrere de la direcció del Montesong i ella és una cantant montenegrina, representant de Montenegro a Eurovisió el 2022 i periodista de formació. I ella està fent una feinada indiscutible en la direcció del Montesong. El nivell de les cançons va ser molt respectable, així com el nivell vocal dels cantants que hi participaven. La veritat és que, bravo, estan en el bon camí. Evidentment, encara els falta polir moltes cosetes, per descomptat, com ara l'escenari, que es quedava ben petitonet, o bé incorporar-hi la presència de públic en viu, perquè era una gala televisada sense públic. Si tingués públic, donaria moltíssima més vida al festival. Però bé, de mica en mica s'omple la pica. La cançó guanyadora d'aquest Montesong, us dic que segueix sent, a dia d'avui, una de les meves preferides de totes les preseleccions. I no és menyspreable perquè porto escoltades a aquestes alçades al voltant d'unes 250 cançons de diferents preseleccions, i me'n queden, encara? Anem a la teca. Escoltant les 15 cançons del Montesong, me'n vaig guardar 7 a primera escolta. Al directe de la gala, evidentment, hi va haver algunes que van punxar i d'altres que es van elevar una miqueta. Us parlaré del top 5 de la gala, tan sols. En 5è lloc hi va quedar la balada balcànica. Majda Bozovic va cantar Ipak Smoliudi. Va quedar 5ena perquè va estar molt ben cantada. La veritat és que va ser preciós i això el jurat ho va apreciar i li va donar moltíssima puntuació. Malgrat ser bonica, però és una cançó més aviat clàssica i no va acabar de quallar amb el públic. En 4è lloc hi trobem a Cristinha amb Oli Oli. Aquesta va ser una de les més ben cantades. Quina potència vocal la de Cristinha. I que èpica que va ser la cançó. És una de les que jo m'havia guardat a la llista i de les que segueixo escoltant i realment en directe no va decebre. El podi, la tercera plaça, el podi l'enceta una de les favorites internacionalment. Lana i George amb la cançó Temperatura. Aquest tema és molt tamasso, però en la versió d'estudi. Va ser una de les decepcions de la nit perquè en directe va punxar bastant. Va quedar tercera pel que és en si la cançó, però va estar mal cantada, les veus dels cantants van estar descontrolades i la posada en escena va ser molt dolenta i no va ajudar gens. Es desmuntava tota la proposta en la posada en escena. Una llàstima, la veritat, tot i que
jugava al meu favor perquè jo volia que en guanyés una altra. I aquesta era una de les opcions que li podia fer ombra a la meva favorita. En segon lloc, la guanyadora del televot, Lara Baltich amb Rhythm Boy. Una cançó molt eurovisiva, un girl bop, que en diem, un tema pop, bo, ben cantat, amb molt de ball, molt de coreo i molt de brilli-brilli. I no m'estranya que fos la guanyadora del televot perquè es podria veure perfectament aquesta proposta en un escenari eurovisiu. Ara bé, en la meva opinió, a Lara Baltich, pel que és la cançó, li va faltar energia a l'escenari. La veia com a mitja potència. La posada en escena, però, va ser xula, i va afavorir la proposta. I el compte enrere arriba a la guanyadora. Una victòria merescudíssima de Tamara Zivkovic amb Nova Zora. I com ens agrada a nosaltres una bona zorra, tant si és nova com si és de fa uns anys. En aquest cas, però, el títol Nova Zora vol dir nova alba. I no es refereix a mi, no. Es refereix a un nou dia. Parla del renéixer d'una dona, o de totes les dones empoderades, després d'una relació que l'ha volgut controlar i que no la deixa brillar. És una diva valenta i poderosa, Tamara Zivkovic, en versió montenegrina i, si m'ho permeteu, bastant més moderna i actual. La cançó barreja ritmes de l'est amb una base electrònica i amb cors de fons molt ben posats que donen èpica a la cançó. És una cançó per ballar-la i saltar-la a la discoteca i sentir-se la reina del món. Per tant, és evident que havia de ser la meva preferida del Montesong. La posada en escena va ser igualment èpica. Ella amb un vestuari com molt gòtic, negre, com amb cadenes, envoltada de ballarines que semblaven el seu aquelarre i ella al mig. Molta força tot plegat. I darrere visuals vermells i taronges que recordaven el foc. La veritat és que estava molt ben trobada. Tamara Zivkovic es va endur la victòria quedant primera del jurat i segona del televot. O sigui que no és gens discutible la seva victòria. M'agradaria parlar-vos de les opcions que crec que podria tenir aquest tema en un cert festival de música europeu, però, d'acord amb la decisió que vaig prendre fa unes setmanes, aquí es queda l'anàlisi de Nova Zora. Ara toca cantar-la a ple pulmó i ballar-la tant com pugui. I quin Montesong! Quina nit més divertida que vaig passar veient-lo! Al proper episodi us portaré una anàlisi de la Selekcja Nacionala de Moldàvia, una preselecció que sí que va tenir una victòria amb connotacions polítiques. O sigui que no us podeu perdre el proper episodi d'Alba Visió. Fins ben aviat!